Benvinguts en un nou vídeo on veurem aquí aquest superthink d'aquí i els altres que hi ha aquí com vigilen la seva base i com capturaran els altres dolents. Però aquí tenim un superthink que s'ha portat molt malament perquè l'hagin posat. Bueno, i si us voleu quedar per més, no tardeu en subscriure-us i doneu-li a la campaneta perquè YouTube us avisi sempre que he penjat un nou vídeo. I bueno, anem a veure els dolents. Aquí els tenim, els dolents. Aquí tenim aquest dolent d'aquí, a punt per disparar. Aquí tenim dos altres dolents amb dos cotxes, aquí uns d'altres aquí dalt i aquí dos altres aquí baix. I per si no us heu fixat, he posat aquí un platejat, un de gros ultra raro i un dorat. I en els altres també. Aquí l'ultra raro, aquí el platejat i aquí amagat el dorat. Bueno, comencem. Anem a veure els dolents. Oi, estic fart de que ens posin a la presó quan fem alguna cosa. Jo també. A veure si podem rescatar-lo. Si el rescatem, s'acabarà tota la història. I per què no l'anem a salvar? Bona idea. Molt bona idea, però és que estic molt marejat per anar-hi. Estic massa marejat. No crec que hi pugui anar. I jo també estic massa adormit per anar-hi. Jo necessito un cotxe per anar-hi, però qui es quedarà a vigilar? Algú de nosaltres s'ha de quedar a vigilar, però el que es quedarà a vigilar serà la baldufa i el coixí i el pot de tomàquet. I ara, bueno, es quedaran uns quants, però 3 marxaran perquè només tenen 3 cotxes. El pot de tomàquet serà el que marxarà amb aquest cotxe. Marxarà amb aquest cotxe. Perdó. Marxarà amb aquest cotxe el pot de tomàquet. A veure si el puc posar una vegada. Per totes aquest pot de tomàquet. Com és que no es posa? Tonto. Vinga, métete, maldito superthink. Ara, ja s'ha posat. També marxarà aquest. Si no es passa, a veure si... Ara, aquest no ha costat tant. També marxarà el volant. Se condueix molt malament, però com va molt ràpid. Li tocarà aquest cotxe. I ara se'n parteixen tots. Els altres es distribuiran per vigilar. Que se'n distribuï. Igual, però diferent. I ara aquests d'aquí se'n van. Els bons. Ui, per fi hem arribat. Espero que no ens descobreixi. Bé, anem per darrere. Dintre d'aquí. Ui, quina ràbia, sempre s'escapen. Però com és que avui no s'han escapat? És molt rar que avui no s'escapi. Però bueno, ja els tindrem. Aquí el tenim, els bons, però no sabem que hi ha els dolents. Però bueno, aquí estan, els bons aquí vigilant. El que no sabem és que ja en els dolents aquí poden entrar. I llavors els dolents tiren aquest des de dalt. També tiren aquest. Tiren aquests dos. I per últim, entren a l'edifici per la porta principal i fan fora el que hi ha aquí dintre. Ja ho tenen tota la base seva. I ara voldran rescatar el seu amic. Com que no saben com fer-ho, aquí hi ha el pot de tomàquet, aquí posant-se la palanca per activar el mode de seguretat que va fer un dels seus amiguets.
Aquest es posa aquí al llitet, pot de tomàquet es tira i l'han tret de la presó. Sí, m'heu rescatat, que bé! Va, marxem! I ara parteixen. Ai, a veure si que m'ha dit un poc de tomàquet ara. Sí, que cosa. Va, costa. Bé la capa. I ara aquest anirà caminant. O anirà amb aquest? Sí, anirà amb aquest, darrere seu. I parteixen fins a la seva base. I això, boys, adeu, fins la pròxima. I ara ja tenen un nou Super 5 a la base. Però això sí, adeu, fins la pròxima. I ens veurem en una nova aventura o en una nova cosa dels Super 5 o en algun altre vídeo.